València ha sigut sempre una terra de mercats, d'intercanvis comercials, per la seva ubicació i per la seva voluntat. És un punt de trobada en el Mediterrani, geogràfica i emocional. I també és ben cert que el nostre clima ajuda a aquesta immillorable oferta gastronòmica, turística, cultural. València continua sent un destí atractiu per a aquesta celebració de congressos, de reunions. És un espai imprescindible per a l'economia i per a una forma de vida com la nostra, mediterrània, europea, oberta. Fins i tot en aquest temps terrible de la pandèmia, la seguretat en el nostre Palau de Congressos es regeix per estrictes protocols de control sanitari. Al mateix temps, la ciutat de València és un destí que segueix les recomanacions de les autoritats competents per a garantir la màxima seguretat de cada visitant. Som un destí segur, ben organitzat, amb serveis de qualitat i amb una excel·lent infraestructura. Som, sense dubte, un dels millors destins d'Europa, dels destins més positius per atendre el turisme congressual, el turisme de negocis. Com sempre ho hem estat i com ho anem a seguir sent.